Debo estar ahí. Debo buscar. Oreti. Estás en directo internet. Estás en directo internet, Oreti. Per què? Que em penses no, el teu blog o què? Està sortint en aquests moments en el meu blog. No, explica a la gent què està passant. Què anem a fer? Va, Oreti, estàs en directe. Explica. Esteu a Vilanova, esteu al recinte del Neàpolis i ara aquest vespre passarem doncs, una sèrie de 7-8 curtmetratges d'un festival internacional d'Intermón Oxfam i la temàtica és sobre consum responsable. Molt bé. Gràcies, Oreti.